Hola, molt bona nit, benvinguts al Quatre Paraules, l'espai de llibres del Nou Televisió. Som aquí, com cada dimarts, amb un nou llibre i un nou autor. La irrupció de l'ultradreta en la política, tant la catalana com l'estatal o també l'europea, és un tema de debat permanent, però sobretot a partir del moment en què un partit com Vox fa irrupció a les cambres espanyoles, al Congrés i al Senat, i després al Parlament. Però en alguns llocs, com Osona, ja teníem alguna experiència en la matèria des de l'aparició de Plataforma per Catalunya als ajuntaments, en especial a l'Ajuntament de Vic, molt anterior. Hi ha un fil de continuïtat entre una cosa i l'altra, i en general hi ha aquest fil de continuïtat en aquest espai polític i social que hem convingut a anomenar com l'ultradreta. Això ens explica un llibre farcit de dades, d'informacions molt concretes, que és Els ultres són aquí, de l'editorial Pòrtic i escrit pel periodista moianès Xavier Riusant. En el seu bagatge hi ha altres llibres sobre qüestions relatives o que tenen alguna connexió amb aquesta, com el llibre de la immigració en Espanya, xenofòbia a Catalunya i molts articles periodístics que tracten la qüestió i, a més, molta experiència d'haver estat també a peu de carrer veient què passa amb la ultradreta. Bona nit, Xavier Rius. Bona nit. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres a parlar d'aquest llibre. A veure, si haguéssim de sintetitzar de manera molt concisa la tesi d'aquest llibre, diríem que és aquesta, l'existència d'un fil conductor de l'ultradreta que va des de Plataforma per Catalunya fins a Vox, per dir dues formacions polítiques que són les que han tingut més rellevància en aquest espai. La tesi del llibre és hi ha un fil conductor que d'alguna manera connecta? Sí, però inclús que almenys a Catalunya Vox ve de l'ultradreta de Força Nueva, és a dir, dels seguidors del Blas Piñar, és a dir, dels diputats que hi ha al Congrés dels Diputats ara, doncs els dos van ser militants amb els anys 80 de l'ultradreta, fos Força Nueva, el Frente de la Juventud, el Frente Nacional, on havien coincidit amb qui va ser segona força política de Vic, que també havia estat amb ells a les llistes. Efectivament, això volíem dir, esclar, amb Josep Anglada. És a dir, mentre a Madrid i altres llocs Vox és com una escissió ultracatòlica, aborto cero, Espanya Sonano 51, no al matrimoni homosexual del PP, a Catalunya té la particularitat que ve d'aquesta ultradreta ja de Força Nova, Frente Nacional, Frente de la Juventud, que alguns passaran per Plataforma per Catalunya o altres no, són més joves, i quan Plataforma per Catalunya s'està enfonsant, el que queda de Plataforma entra a Vox i ara tenen càrrecs públics i són diputats al Parlament, alguns d'ells, que abans eren càrrecs de Plataforma per Catalunya. Doncs ara analitzarem en detall tot això que ens acabes de resumir tan bé com ho has resumit ara. Seguirem el fil. A veure, d'alguna manera tot comença, o si més no en tenim notícia la gent que seguim l'actualitat, l'any 2003, quan Josep Anglada entra a l'Ajuntament de Vic com a únic regidor, en aquell moment amb un partit, amb una formació que es diu Plataforma per Catalunya i aquell lema que recordarem, primer els de casa. Josep Anglada venia d'aquesta ultradreta franquista, de Força Nova, concretament, i és el primer que intueix que la immigració, que en aquell moment està començant a créixer, es pot convertir en un argument polític, en una eina electoral? I veu el que està passant amb el Front Nacional a França i altres llocs, i vol aplicar-ho aquí. De fet, ell va ser més espavilat que mentre a Madrid hi havia l'ultradreta franquista falangista amb lluites caïnites. Moltes. I a València hi havia l'ultradreta espanyolista blavera, anticatalana, amb reminiscències encara de gent que havia sigut de l'ultradreta violenta, i es passarà amb Espanya 2000, no? Doncs aquí ve una mica el que fa Anglada és veure, hi ha el tema de la immigració, a Vic hi ha immigració i a més magribina, i la immigració magribina per com parla i com vesteix es veu més, i llavors sacseja aquest tema i és com crea el partit que va anar creixent fins que va morir per les seves contradiccions i les seves baralles i perquè la immigració surt una mica de l'agenda política. Ara també anirem detallant algunes parts d'aquest procés, però, a veure, en aquell moment, Plataforma per Catalunya, més enllà del que eren ells, els de Vic, aquest nucli de l'Anglada,
hi ha algú que ja li veu un potencial de creixement fora de la ciutat i fora de la comarca. Perquè, de fet, el teu llibre comença descrivint una escena en què hi ha un intent d'acord polític entre un sector del PP, que en aquell moment era representat per la Montserrat Nebrera, recordem-ho, que havies tingut un paper molt rellevant en el Partit Popular de Catalunya, que intenta arribar a un acord amb l'Anglada, que no prospera. Però hi ha algú que ja intueix que aquell invent de Plataforma per Catalunya pot anar més enllà, no? Sí, a veure, el llibre comença amb una cosa que es va publicar en el seu dia i el 9-9 ho expliqueu llavors, que és que en l'agost del 2009 van a sopar a casa del juliol, van a sopar a casa de la Montserrat Nebrera, que és diputada pel PP. És a dir, la Montserrat Nebrera és la número 2 del PP en el Parlament, però queda, diguem, s'enfronta amb el sector d'Alicia Sánchez Camacho i les primàries les guanya l'Alicia Sánchez Camacho. La Montserrat Nebrera defensava la línia més conservadora dins del PP. El número 2 de la Montserrat Nebrera en el PP, d'aquesta candidatura que vol fer les primàries per liderar el PP de Catalunya, és Joan Garriga Domènech, que ara és diputat de Vox, i aquest sector... Atenció, Garriga, recordem el cognom, recordem el cognom. Llavors, aquest sector perd les primàries del PP el 2008. Llavors, l'estiu del 2009, una sèrie de persones del sector nebrerista del PP coneix l'advocat de l'Estat Jorge Buixader, que ja ha estat a llistes de la Falange, però que milita tècnicament en el PP, el Jorge Buixader, el Joan Garriga Domènech, que és la mà dreta de la diputada del PP Montserrat Nebrera, el notari Santiago Gotor, doncs que aquest ha aspirat a liderar el PP a Barcelona i perd amb tot el sector, que tots aquests són de l'Opus, la Nebrera no, però són del sector nebrerista. Van a parlar amb Josep Anglada i li diuen que tu, Josep, tens força a la Catalunya profunda, a les comarques, bum-bum, però ara, de cara a les eleccions del 2010, són les eleccions, diguem, que s'acaba el segon tripartit, el del Montilla. Les eleccions al Parlament de Catalunya. Sí, a les que hi haurà d'aquí un any, si tu vols entrar, necessites vot urbà. I els nebreristes que hem estat derrotats dins del PP volem entrar-hi. I aquest sopar s'acaba, doncs, d'alguna manera, quan li diuen sí, però potser millor que la Montserrat Nebrera sigui la cap de llista de Plataforma. S'acaba quan li diuen tu, Anglada, no seràs el número 1. Llavors l'Anglada diu, lo líder sóc jo. I no que s'acabi el sopar aixecant-se, però es veu que no hi ha acord. Llavors, malgrat això, el Joan Garriga, Miguel Ángel Chiquillo i altres militants del sector nebrerista del PP entren a Plataforma per Catalunya. Joan Garriga serà el secretari jurídic de Plataforma. Recordem, de totes maneres, per situar en el context, que estem en aquell moment en què Anglada ha passat de ser un regidor, hi ha hagut unes noves eleccions municipals, i ja són 4. Important recordar això. I és segona força política a Vic. I no només a Vic, sinó que ha irromput amb altres municipis, el Vendrell, sobretot. Sí. Aquell moment té 17 regidors, de 67 vindran després, en té 17. Però ja en té 17. I llavors, això no acaba de quallar, però uns quants van a Plataforma. La senyora Nebrera, i això encara que ella va dir, no, ha sigut un sopar entre amics per contrastar tal, no, va ser una cosa molt concreta. Llavors, el senyor Buixader, que ara és el número 2 de Vox per sobre l'Ortega Smith, que això la gent ara és el vicepresident de Vox, ell està per sobre l'Ortega Smith, el segueix treballant d'advocat de l'Estat i militant al PP, i per una banda, ell està allà, i llavors la senyora Nebrera munta aquest partit d'alternativa de govern, que l'únic que recordem, si busquem a les xarxes, el vídeo porno de Montserrat Nebrera, no sé si està a les xarxes encara, ho recordem. Ella, que estava amb el sector del PP de no a l'avortament, no al matrimoni gay, no als preservatius, regalar preservatius perquè s'incita al fornici, fa aquell vídeo a casa seva, al mateix xalet aquest sota Sant Pere Màrtir, a Sant Joan d'Espí, no? O Sant Just d'Esvern, que és un vídeo que per terra hi ha una copa de cava, ens en recordem, exacte, unes calces, i se sent uns gemecs fets amb millor o pitjor gust. I al final surt ella dient... amb tovallola dient, en política no es val tot. Efectivament. Sí, tal, jo em trauria la tovallola, però no me la trauré. El recordem. Vota alternativa de govern, tu pots canviar-ho. Sí. I ella va fer aquesta candidatura a les catalanes
i l'Ignacio Garriga, el que era el nebot del Juan Garriga, que era un estudiant jovenet de l'Opus. Ignacio Garriga, que ara és el líder de Vox al Parlament. Sí. L'Ignacio Garriga i la seva núvia perquè eren superaris, eren els de l'Opus que són cèlibes, vull dir, i la seva promesa, diguem-ho bé, doncs van a la llista de la Nebrera i surten espantats quan veuen aquest vídeo. La Nebrera va treure 2.000 vots i l'Anglada en va treure 70.000, si no 75, 70 i pico mil, no? Recordem-ho, situem-nos en aquest moment sentint un fragment del llibre. Josep Anglada, sentirem en aquesta descripció que fa en Xavier Rius com actua políticament. És aquest moment de creixement, és aquest moment en què ha tingut un protagonisme molt destacat ja a l'Ajuntament de Vic. I em sembla que en Xavier aquí ens en fa un resum prou ajustat. Escoltem-ho. S'acosten les eleccions al Parlament de Catalunya del 28 de novembre de 2010 amb un Josep Anglada que continua apareixent com no havia imaginat mai a la majoria de televisions. En molts programes i entrevistes el critiquen o l'entrevistador el replica, però a ell li és igual. L'important és que es parli de mi encara que sigui malament, dirà sempre en privat. I entrevista rere entrevista repeteix el mateix. No sóc racista, sóc realista. Un 25% d'immigració a Vic és una invasió. Els musulmans ens volen conquerir i fer que totes les noies vagin tapades. Els immigrants acaparen els ajuts socials que haurien de ser per a la gent de casa. Anglada converteix els plens de Vic en un circ, amb expressions cap als immigrants que podrien ser delictives, un discurs que alterna amb les crítiques al que ell qualifica de casta política podrida. Tant li fa que li posin querelles, fins i tot, de les denúncies i els processos penals en què es veu immers, n'acaba traient profit i publicitat. Aquest és Josep Anglada en aquell moment, a punt d'entrar al Parlament, deia a l'inici d'aquest text, i va estar-hi realment a punt, va estar a relativament pocs vots en aquelles eleccions que comentàvem d'entrar al Parlament. Amb un 20 o un 30% escrutat li donaven un 3% a la província de Barcelona, que eren 3 diputats. 3 diputats. Això hauria ser un canvi substancial en la trajectòria del seu partit. I tens una teoria de per què va passar? Va passar a veure, Anglada et deien sempre que lo bo i lo dolent depenia d'ell, que l'Anglada estava com estava, però tenia un magnetisme, però després sempre la cagava i era indissoluble. I falta de visió. Ell fa poc ha expulsat el secretari general Pablo Barranco, que demana una mica que es posi ordre i denuncia que hi ha certes persones a la llista que tenen passat delictiu, tal, i l'expulsa. I l'Anglada l'expulsa i demana que hi hagi coherència amb el discurs i així. Llavors, en les eleccions, aquelles que són, diguem, recordem les que el Montilla perdrà i s'acabarà el segon tripartit per ubicar-ho, és extraparlamentari, però l'última setmana TV3 dedica un minut al Telenotícies a diferents partits extraparlamentaris. Un minut a la Montserrat Nebrera, un minut a Unió en Progreso i Democràcia de la Rosa Díez i un minut a l'Anglada. L'Anglada fa l'acte a Gavà, a Viladecans, i assegut a primera fila hi ha un cap rapat amb l'esvàstica aquí pintada, tatuada, i Pride White, orgull blanc, i l'esvàstica. Llavors TV3, diguem, si està parlant l'Anglada, agafa la feta des de darrere, des dels clatells del públic, diu, no serem racistes, no? Papers per tots, però papers perquè marxin, que marxin, i llavors la imatge de TV3 se'n va, la tercera vegada que diu l'Anglada que marxin, se'n va al públic i focalitza l'esvàstica i el Pride White. I jo crec que això que ho passa a TV3 al vespre, al Telenotícies, i el 324 durant tot l'endemà, li va restar els vots del que deien jo no sóc racista perquè la meva mare la cuida una llatina molt maca, però esclar, tal. Aquell vot relativament moderat que intentava captar a última hora. Aquests no el van votar. I també aquella campanya es filtren que l'Anglada els han desnonat del local de bar per no pagar el lloguer, que té gent que està condemnada a la llista, i això no va entrar, i sort que no va entrar. Són les divisions internes aquestes de què estàs parlant ara, les que aquest personalisme, també algunes coses de comptes poc clars, això es descriu molt bé en el llibre, allò que fa implosionar al final Plataforma per Catalunya, a part de no arribar al Parlament en aquestes eleccions, primer les lluites internes, i després també que el debat
el debat, és a dir, les polèmiques, les pors, la percepció de la immigració com a perill va desapareixent de l'agenda política i de lo que diuen les 10 coses que més preocupen, els seus problemes dels catalans, dels espanyols, que va sortint a totes les enquestes, no? La immigració desapareix. I també el debat identitari no passa de si soc dels de casa i els de fora, sinó que bascula amb el tema de si soc independentista o no. I pel tema de la independència ja va perdent regidors, però, per exemple, a Mataró, on tenia 3 regidors, la Mònica Alhora, que és la que ara està a Vox com a diputada, doncs ella es queda sola a la plataforma, un altre regidor es fa independentista i dimiteix, l'altre regidor se'n va al PP, és a dir, el tema independentista li treu molts vots. I això ho veiem també, per exemple, en aquell moment, aquí a Vic, de quan parlàvem ara, quan Plataforma està en els seus millors moments, que a les municipals treu 3.000 vots, però a les espanyoles o catalanes només en treu 2.000. Ai, perdó, només en treu 1.000. Hi ha 2.000 votants seus que deixen de votar a Plataforma perquè defensar la gent de casa amb unes catalanes creuen que potser és votar Convergència per fer fora el Montilla, que no és de casa, de la Generalitat, no? I llavors el tema del debat del procés treu el tema de la immigració de lo que és així i surt de l'agenda i perd el seu moment. I mentrestant ha aparegut allò que es diu Vox, que és un partit que apareix en el seu moment com una, aquí en el llibre es descriu molt bé, gairebé com una escissió del Partit Popular, i alguna cosa que ens recordes, que a vegades són òbvies, però com que perdem la memòria, no neix Vox amb el senyor Santiago Abascal. Vox, entre altres coses, té un origen català que relates aquí, que es diu Alejo Vidal Quadras. El Vidal Quadras era eurodiputat. De fet, quan ell van enviar... Eurodiputat del PP. Del PP. Quan sembla que l'envien allà, és el que es diu una patada per arriba, perquè ell no veu clar el pacte del Majestic, que l'Aznar... És a dir, el PP de Pujol Enano habla castellano, al cap de 15 dies li falten els números d'uns quants diputats i fa el pacte del Majestic. Que el pacte és Convergència vota la investidura d'Aznar i el PP en el Parlament o vota a favor o s'absté. Llavors el Vidal Quadras i alguns no veuen clar aquesta submissió que l'obliguin a que el PP es someti al Pujol. Llavors, amb els anys, llavors hi ha tot de gent del PP que creu que el PP és dèbil front al tema de l'independentisme al catalanisme. Estem al 2013, ja hi ha hagut la consulta del 9N, la primera, la consulta que no sé com vinculant, hi ha hagut la via catalana, i llavors hi ha i el Rajoy ja està al govern. El Rajoy és president de govern i aquests militants del PP, sobretot a Madrid, diuen al PP que en època del Zapatero havia recorregut al Constitucional la llei de la memòria, la llei del matrimoni homosexual, la llei de l'avortament, que es havia oposat a la memòria històrica. El Rajoy porta un any i mig governant i no ha derogat cap llei, ni té pressa per derogar-les, que no les deroga, i a més no aplica un 155 a Catalunya. I a més el Rajoy no qüestiona els suposats pactes de Zapatero a Meta per dissoldre CETA. Doncs llavors munten com una escissió. I per poder-se estem a final de 2013, les europees són 2014, i per legalitzar-se a correcuita i que no ens obstaculitzin, l'Ortega Smith a 3 companys seus, alguns de com havia fet la mili a les COEs, a les Boines Verdes, 3 persones desconegudes, legalitzen Vox, i llavors no és fins que el partit ja és legalitzat que se'n van llavors al notari, diuen que hi renuncien, i apareixen allà l'Abascal, l'Ortega Smith, l'Espinosa de los Monteros. Està bé recordar aquest origen, perquè a vegades hi ha coses que se'ns perden en la memòria, i com veiem en Xavier té un munt de dades. El Vidal Quadras, per aquella campanya, com no té diners, demana que li donguin 1 milió d'euros als exmujahidins iranians. Aquest capítol és molt bo, potser ara no tindrem temps d'entrar-hi, però bàsicament ve a dir que hi ha un grup d'iranians excomunistes que s'han barallat amb el Khomeini, financia el sorgiment de Vox. Que com demanen que el Partit Popular Europeu faci que els treguin de la llista de grups terroristes, i el Vidal Quadras és vicepresident del Parlament Europeu, ell és qui empeny perquè el Parlament Europeu treguin aquest grup de la llista de grups terroristes.
i els treuen. I llavors li diuen de un favor i li donen el €1.000.000 per la campanya de les europees, que això se sabrà al cap de molts anys. Sí, que fins i tot hi ha qui diu que el fet de que el color verd sigui el color corporatiu de Vox té a veure amb el verd d'aquest origen islamista d'alguna manera així. En fi, que en aquest sentit hi ha moltes dades aquí en el llibre. Clar, com deia en Xavier, estem en un moment en què ha sortit a Catalunya tota la qüestió independentista, que igual que en el seu moment alguns van veure que la immigració era un ganxo electoral, també hi ha qui en aquest moment veurà que és la reacció contrària a l'independentisme, a l'unionisme, el que és un ganxo electoral per una part dels votants. Recordem-ho, en aquest moment que descriu en Xavier, som a l'any 2018. Ell fa referència a un article que ha publicat. L'any 2018, pensem-hi, encara no s'ha produït l'esclat de Vox en el Congrés de Diputats, ni el d'Andalusia, que és el primer, ni tan sols el d'Andalusia. I en Xavier deia això en un article que ens recorda aquí en el llibre. 6 dies abans de l'acte de Vista Alegre, veient com anava tot, vaig publicar a El Periódico un article titulat «Serà Vox la ultradreta espanyola?», en què plantejava que aquest partit ocuparia a les institucions l'espai ultra i identitari que fins llavors a Espanya no havia aconseguit ningú, i que a diferència de la ultradreta europea, motivada electoralment per la por de perdre la identitat a causa de la immigració i les imposicions de Brussel·les, aquí arrelaria sacsejant el sentiment identitari de defensa d'Espanya davant l'independentisme que la volia trencar. El 7 d'octubre, com hem dit, Vox va omplir el Palau de Vista Alegre amb 10.000 persones. Al mateix espai on Podem havia fet l'assemblea fundacional el 2014, amb promeses de saltar al cel, Vox, considerat encara una força irrellevant, l'omplia. Palau de Vista Alegre, Madrid, recordem-ho. Vas intuir que això de Vox podia ocupar aquest buit, aquest espai polític, que d'alguna manera necessitava algú qui el representés. Sí, però jo vaig veure ja uns mesos abans, quan l'acte més multitudinari que fa Vox primer és abans de Vista Alegre, el que fan l'1 de juny a l'Hotel Sants, a Barcelona Sants, on hi ha l'estació, que pensaven que serien 500 persones i són 1.200. L'Abascal ve fer un acte a Barcelona, els militants de Vox quan juguen a la sala posen unes mampares a la meitat i es troben 1.200 persones. I a mi em deia un militant ultra que ara està a Vox, diu, era com si ens haguéssim tota la gent que havia estat feia 15, 20, 30 anys a Fuerza Nueva, Frente Nacional, CEDADE, Frente de la Juventud, Organización Juvenil Española, tots més vells, amb el cabell blanc, com si tots apareixíem allà, m'ho deia, amb una cara, és a dir, es va fer com una efervescència de tota aquesta ultradreta, aparèixer ja, i llavors l'Abascal diu... Molta del qual estaven barallats entre ells, a més a més. Abans sí, però llavors troben un líder. I llavors estaven un líder i apareix. Troben un líder, i després també hi havia tots els friquis de campanya, hi havia l'Álvaro de Marichalar, tots aquests que anaven a totes les manis independentistes a fer una transmissió en directe perquè els cridessin i així, també hi eren allà, i allà és quan comença a fer així. Esclar, ja s'ha produït la moció de censura, explico. Quan l'acte es convoca, és abans de la moció de censura. La moció de censura a Rajoy. El dimarts hi ha la moció de censura a Rajoy, i Rajoy cau dimecres. Llavors hi ha l'acte i l'acusació és que el PSOE ha pactat amb els filoterroristes de Bildu i d'Esquerra, i llavors el PSOE pacta amb els que volen trencar Espanya. I comença tot aquest fil argumental que de fet és el que dura encara. Sí. Perquè de fet, és a dir, no és que Vox creixi sigui fruit del procés, però Vox, que amb l'aborto cero, no el matrimonio gay, el Valle no se toca, el Valle de los Caídos, el Valle no se toca, no en va tenir prou, i llavors amb l'Ortega Smith en els tribunals cada dia a Barcelona o a Madrid, allà fent d'acusació, i esclar, deien, d'altra banda, l'advocat de Vox, d'acusació particular, demana mesures cautelars, tal. Va fent aquesta quota de Telediario i això va ser el punt. Llavors, la Susana Díaz, presidenta d'Andalusia, que governa en Ciudadanos, com el Pedro Sánchez del PSOE ha pactado con los enemigos que quieren romper... És a dir, governa en Ciudadanos, com Ciudadanos dona suport a la Rosa Díaz d'Andalusia. Llavors, Ciudadanos,
com el PSOE ha pactat amb els filoterroristes, es retira el suport a la Susana Díaz, que es queda en minoria. La Susana Díaz veu que, és a dir, que no podrà pressupostos l'any vinent perquè ha perdut el suport de Ciudadanos i convoca eleccions. I en aquelles eleccions no es parla del problema dels CERES, de l'atur, d'industrialització. No. Es parla de Catalunya. Catalunya. Jo dic que miro en el llibre perquè es parla de Catalunya, perquè com diuen los del Río, algo se muere en el alma cuando un amigo se va. Dic en broma, no? I es parla de Catalunya. I llavors ja és quan Vox, de 0, passa a 12 diputats. Amb unes eleccions que Vox pensava si valia la pena presentar-nos per tornar a gastar diners, feina, sinó que l'important són les municipals i les europees d'aquí 7 mesos. I en aquell moment entren... I llavors ja és imparable. Sí, és imparable. A veure, hem fet un trànsit, anem acabant l'entrevista perquè no tenim gaire més temps, però hem fet un trànsit des d'allò que intenta Plataforma per Catalunya i no aconsegueix fer aquest salt, allò que acaba aconseguint Vox finalment, que farà aquest salt a eleccions andaluses, a eleccions espanyoles, a eleccions catalanes al Parlament i completa el cercle. Té futur més enllà d'això, Vox, en la política catalana? Ha arribat al sostre o pot anar més enllà? Perquè hem vist aquest cicle, no? Eleccions autonòmiques en llocs que li eren més favorables, potser, a eleccions al Congrés de Diputats i al Senat, a eleccions al Parlament de Catalunya, on teòricament no era un territori favorable per Vox, i aquí estem ara. Perquè s'ha menjat el vot de Ciudadanos i del PP. Però no aniria més enllà? No ho sé, això està per veure. És a dir, tot el vot, diguem, conservador, és a dir, el que fa Vox que salti, l'argument principal, que era el que tenia Ciudadanos, és la discriminació. Discriminació per ells és que el secretari de l'Ajuntament de Móstoles no pugui anar a Manlleu, que ara hi ha una plaça vacant, que discriminem el secretari de l'Ajuntament de Móstoles, que no pot agafar la plaça de Manlleu, el discriminem perquè no sap català. Perquè no sap català. Llavors, esclar, la gent, tot el votant que creu que aquí a Catalunya, doncs la gent que podia votar Ciudadanos, que va entrar pel mateix, o que podia votar el PP, aquest vot ja es veurà. Després, esclar, agafen els altres temes de la corrupció, de la immigració, de la casta política, i el vot també, i ja ho veurem, també depèn com ho faci el PP. Si el PP es legitima com una força sèria, tenen vots. Si el PP agafa el seu argument per dir tal, també es legitima. Però, esclar, en aquest moment a l'estat espanyol sembla que el cordó sanitari per les dretes o pel centre no s'ha de fer els ultras com es fa a tota Europa, sinó que s'ha de fer els independentistes, és a dir, el pecat de Pedro Sánchez és que pacta amb aquesta gent i aquest debat està així. I l'anticatalanisme dona vots a molts llocs d'Espanya. Sí. I aquí ara amb el tema, per exemple, que l'escola es pugui fer en castellà, per això hi ha el tema curiós que Hospitalet de Llobregat i molts llocs Vox busca els llatinoamericans amb passaport, amb DNI espanyol o no, perquè demanin que l'escola siga en espanyol i que el català sea una hora com la música, 2 hores com la música, no? Sí. I aquest és el filó que vol explotar, així és difícil preveure si el Pedro Sánchez aguantarà, si no aguantarà, perquè tot és molt efímer. I tanquem, tornant una mica al principi, hem començat per en Josep Anglada, de Vic. En Josep Anglada, Plataforma per... és igual, la formació política X que sigui, la seva. Som identitaris, es diu. Ara som identitaris, seria. Té futur, o sigui, quan acabi la inhabilitació judicial que té en aquest moment, ha acabat? Sí. Ell alguna vegada ha insinuat la possibilitat de tornar-se a presentar, per exemple, en eleccions municipals. Està amortitzat ja políticament, se'l veu més com un llast que com un capital polític, o encara pot representar alguna cosa? En aquest context que dèiem ara, de que la força emergent ara és Vox. Sí, però jo no sé si Vox aquí Vic tindria... Perquè fixa't, a les municipals tenia 3.000 vots, que després d'aquests 3.000, 2.000 votaven a Convergència, votaven... No ho sé, és a dir, jo no sé si el tema de l'immigració com a ponts, volen amb veïns... És a dir, l'impacte que podia generar per molta gent veure persones amb vel, persones amb la xilava, o sento pel carrer que parlen raro, que la gent deia, és que... Jo no sé si aquest sentiment de por ja la gent ha vist, que problemàtiques hi ha a tot arreu, on hi ha precarietat hi ha problemes, on hi ha més precarietat pot haver-hi delinqüència, siguis d'aquí, siguis d'allà, siguis de tota la vida,
o siguis d'on siguis, no? Jo no ho sé, vull dir, perquè ara, afortunadament, la immigració no està com una percepció d'inseguretat. I aquests Era dies han sortit enquestes i si ell vol ho fer confirmen. l'Espanya Suena 51, a Vic dubto que li dongui resultats. Veurem com evoluciona tot això. En tot cas, aquest llibre del Xavier Rius, Els ultres són aquí, edicions Pòrtic, mostra d'alguna manera aquest fil de continuïtat que hi ha en aquest món de l'ultradreta, que ara en aquest moment està capitalitzant Vox, que en el seu moment va semblar que el gran aglutinador d'aquest món podia ser un experiment polític nascut a Vic com Plataforma per Catalunya d'en Josep Anglada. En tot cas, doncs, avui ens ha acompanyat el periodista moianès Xavier Rius, que és una de les persones del país que segurament coneix més de tot aquest món. Xavier, gràcies per haver estat aquí avui, per haver-nos introduït en aquest llibre. Hem tingut temps de comentar no tot el que hi ha, perquè és farcit de dades, us ho dèiem al principi, i segurament ningú en sap tant com en Xavier en aquests moments de tot aquest entramat. Moltes gràcies per haver estat aquí. Gràcies als espectadors també per haver-nos acompanyat avui en el Quatre Paraules. Nosaltres tornarem la setmana vinent. La setmana vinent tornarem pels camins de la literatura, en aquest cas de la novel·la. Tindrem la Blanca Busquets aquí amb el seu últim relat, amb el que serà segur el seu proper èxit. Fins llavors, molt bona nit i adéu-siau.